allà. L'inici del duel va ser pel Levanter Les Planes B, que arribava com a líder de la categoria a l'annex de l'estadi. Al minut 22, Míriam Sánchez va avançar les visitants amb una rematada de cap des de l'interior de l'àrea petita. Sense temps per reaccionar, poc després el conjunt de Sant Joan d'Espí va fer el segon a través de Laura Casas. Tot i el 0-2, les rojinegres no es van rendir en cap moment. Irati Lazcano va estar a punt de fer el primer amb una falta des de la frontal de l'àrea, però el refús de la portera visitant el va aprofitar Paula Catalán per situar l'1-2 en el marcador, resultat amb el qual s'arribaria al descans. A la represa, les reusenques es van fer amb el control del partit i Maria Aranda, en pròpia porteria, va situar l'empat a 2 en el marcador. Quan faltaven 15 minuts pel final, Isa Margalef va enviar aquest missil al fons de la xarxa d'Irene Melero i va donar els 3 punts al conjunt roig i negre. Victòria del líder de la Fundació, que se situa en la primera plaça de la Primera Catalana en solitari. Aquesta setmana, les de Marc Mestres visitaran el camp del Mirasol Bacó Unión, últimes amb 0 punts.